Em volen a posar el preu de lloguer al mig del contracte amb l'excusa de l'IPC. Poden fer-ho? Mira, mentre dura el contracte de lloguer no et poden apujar el preu com els vingui de gust. Això ho has de tenir claríssim. Però, desgraciadament, sí existeix el concepte d'actualització de la renda. Això què vol dir? Cada any, en la data de signatura del contracte, et poden incrementar el preu segons el que marqui l'IPC, o l'índex de referència. T'ho expliquem. És important que sàpigues que des del 6 de març de 2019 només et poden aplicar aquestes pujades si hi ha una clàusula al teu contracte que ho digui expressament. Si això no està al teu contracte, doncs el preu no es pot tocar. Punt. Ara bé, si tens aquesta clàusula i vas signar el contracte entre el març de 2019 i el maig de 2023, les actualitzacions anuals de preu que estàs pagant es calculen sempre que s'especifiqui així en base a l'IPC. Si el contracte diu que s'actualitzarà el preu, però no diu en base a quin índex, llavors es calcula d'una altra manera. Això vol dir, si vas signar, per exemple, el contracte un 7 de març, que cada 7 de març et poden apujar el preu segons l'últim IPC publicat. Però hi ha límits, això. No és jauja. En els darrers anys, com que la inflació ha estat pels núvols, les pujades han estat limitades extraordinàriament al 2 i el 3%. I què passa si el meu contracte és posterior al maig de 2023? Doncs que ja no es pot actualitzar en base a l'IPC, sinó a un altre índex, l'índex de referència d'arrendaments d'habitatge de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística. Però sigui com sigui, per poder aplicar-te aquestes actualitzacions, t'han d'avisar al mes d'abans, És a dir, que si, com dèiem abans, vas signar el contracte un 7 de març i et volen actualitzar el preu, cada 7 de febrer t'han d'avisar de la pujada de preu. I si se'ls passa i t'avisen, per exemple, al mes de juny, la pujada s'aplicarà només al mes de juliol, és a dir, al mes següent. I en cap cas et podran cobrar amb caràcter retroactiu el que t'hagin deixat de cobrar els mesos anteriors. Sap greu. Però recordem, un altre cop, això és sempre que el contracte digui que el preu s'actualitzarà anualment. Si no ho diu ni IPC, ni índex de referència, ni res de res, el preu no es toca. I si amb això que t'hem explicat encara tens dubtes, o detectes que el propietari del teu pis t'ha fet una pujada il·legal o t'ha cobrat coses que no et podia cobrar, vine al sindicat i reclamem-ho plegats.